Bé, la Glòria ho ha explicat una mica al principi, però em van trucar del museu, que em va fer molta il·lusió, per posar una mica el toc musical final a aquest acte i aquesta presentació. I bé, jo faig poesia i gaudeixo molt fent-ne, però també m'agrada molt musicar-la. I m'agrada musicar els meus propis poemes. No sé si això es pot considerar molt egocèntric, però gaudeixo del procés d'escriure'ls i després del procés de musicar-los, que són processos molt diferents. Un segon, que si parlo. I es dona la casualitat que també m'he encarregat de la correcció, perquè també soc filòloga correctora, de tots els materials d'aquest festival. I clar, doncs em vaig amarar molt del contingut, de què tractaria i de com s'articularia. I llavors vaig pensar que seria interessant, d'alguna manera, mitjançant aquesta poesia musicada, il·lustrar una mica el que és aquesta edició del festival, no? Llavors vaig triar 3 poemes que tinc musicats, un per cada concepte d'espai, nus i xarxa, portant-ho una mica al terreny relacional, en què aquest espai buit doncs, podria ser l'individualisme propi o la solitud, més aviat, en què en el nus, doncs, amb els vincles amb els altres, ja comença a teixir-se justament doncs, aquesta relació, i en la xarxa finalment doncs, s'estén i ja hi ha un teixit format, no? en el camp relacional. I us els cantaré, si us sembla bé. El primer es diu Etern retorn i parla una mica d'això, de l'espai com a lloc buit, com a solitud, la metàfora aquesta d'una cova tan buida i tan vasta que ni tan sols l'eco del propi crit et retorna i et fa companyia, no? Com surt també en el llibret del festival, l'espai sol, buit, no té sentit, no? I és quan esdevé un lloc que llavors ja pren sentit. Per tant, això és etern retorn. No hi haurà ressò que valgui a la cova escarpada de la nit, ni l'eco activarà l'etern retorn, que no és cap altre que un reflex fet de paraules. Les parets tremolaran en sentir el glòria a la foscor i tu tremolaràs de tanta llum que ara no tens, combregaràs tot sol. T'autoadministraràs el dol i faràs un crit. Caure en pedres tapiaran l'entrada més profunda del buit implosionat. La conca d'ull buidat et vols quedar-te. Per nus he triat un poema que es diu Besllum. Tots 3 són del poemari Llavors. Aquest es diu Besllum i
a terra una mica en el sentit que deia, no? Dels vincles que ja es comencen a establir, de les preguntes que això comença a generar, i també sentint-vos el Manuel i la Sílvia, doncs també al final en aquest poema trobo que ara me'l respirava per dins mentre ho sentia, i també s'hi pot intuir un nens o diversos ens que justament trobo que és bastant casual perquè doncs, hi ha els últims versos que diuen: qui ho diu que les fulles no els fan de vestit, que m'ha fet pensar doncs, en aquests elements naturals que emprava, no, l'Aurèlia. Qui ho diu que una tija no pot ser una metxa, en el sentit que qui ho diu que una simple tija no pot ser una metxa que sigui pretext per començar doncs, qualsevol cosa o qualsevol relació o qualsevol nus, en aquest cas. Això és besllum. Canvien els sons ara que te me'n vas. I un niu ben rodó, que és un buit, se m'engendra. M'arrela un hort que m'emergeix del baix ventre i em busca el melic. I van canviant els tons i no sé com em dic. Mireia, Martina, germana o padrina, nosaltres a Jos. Ets tu aquest nosaltres? O ets tu d'algú altre? Són tantes preguntes que ja m'he confós. I ja s'ha fet fosc i ara penso en el bosc. I em dic, i com és que la nit no l'escombra? Què ho fa això que els arbres no tinguin mai por? Que potser hi ha mags amb un arc i una fletxa que els vetllen i els besen i en fan llum de l'ombra. Qui ho diu? Que les fulles no els fan de vestit. Qui ho diu? Que una tija no pot ser una metxa. Qui ho diu? Que d'un tall en podem fer una escletxa. Que d'un tall en podem fer una escletxa. Gràcies. I finalment per xarxa, que fa una vibració i em desconcentra. He triat un poema que es diu Foc a terra, i aquest no l'he musicat jo, el va musicar una cantautora que es diu Àgueda Sagrelles, que és del País Valencià, i va ser en el marc del concurs Sona Nou, i no sé per què un poema meu va acabar com a pretext perquè els aspirants el musiquessin i així passessin la fase de musicació de poemes, i es va triar aquest poema de llavors i el van musicar molts artistes i va ser molt enriquidor de veure, però la musicació que em va fer aquesta noia, que és l'Àgueda Sagrelles, a mi em va encantar i l'he robat. Li vaig demanar permís per tocar-lo alguna vegada en directe i me'n va dir que per descomptat i encantada, així que aquesta és la seva versió de Foc a terra. I és una mica el poema que he triat per xarxa perquè em va fer pensar sobretot pensant ja en un espai més temporal, en aquests futurs que són simplement presents teixits. És a dir, el present no és més que un teixit que fem per teixir el futur, no? I també els últims versos, no? Un cop ja tenim doncs, aquest teixit fet, quin paper hi juguem com a persones i quin paper hi juguem en tant que éssers relacionals amb altres persones i quin sentit dona aquesta interrelació que hem teixit. No? Tots els futurs s'escriuen en veu baixa i es teixeixen com un brodat amb fil de seda sota terra, arrecerats del vent, mentre s'escalfa l'olla de l'avui plena de coses
No és futur si no es trepitja i es rebrega, si no es mastega la pasteta de l'avui i se'n fa bola i llavors es llença al foc com un cipiot. No ets tu si no et veus als ulls dels altres. No existiràs si no ho proclames. No ets tu si no et veus als ulls dels altres. No existiràs si no ho proclames. Diu el paper que he rescatat d'entre les flames. No és futur si no es trepitja i es rebrega, si no es mastega la pasteta de l'avui i se'n fa bola i llavors es llença al foc com un cipiot. No ets tu si no et veus als ulls dels altres. No existiràs si no ho proclames. No ets tu si no et veus als ulls dels altres. No existiràs si no ho proclames. Diu el paper que he rescatat entre les flames. Diu el paper que he rescatat. Gràcies. I gràcies al museu per convidar-me.